Jo confio en que no s'hagin vacunat de forma irregular els consellers del govern de les Illes Balears. Tinc confiança, però no pot ser més fort. Per tant, que mos diguin clarament que és així i que presentin la informació que han de presentar. Avui l'Oficina Anticorrupció les torna a dir que si no li presenten ja les amenaça en temes de sancions. Per què s'ha d'arribar a això? Per què no s'actua en transparència? I passa amb això i amb altres coses. Per tant, com que ja diuen que ja t'ha escaldat d'aigua freda, com que ja no és la primera vegada que passa, i no només va passar en Sohat Bar, perquè n'hi ha més de situacions d'aquestes, però escoltin, el tallin de sec, tallin i deixin de fer créixer possibles murmuracions que potser no tenen raó de ser. I si tenen raó de ser i s'han equivocat, escoltin, si s'han vacunat quan no tocava, han de sortir i han de dir, mira, me sap greu, mos vàrem equivocar, i han d'assumir la responsabilitat que pertoqui. Així de senzill. Jo crec que és molt clar i molt senzill, que és el que han fet a altres puestos. I han dimitit els que s'han vacunat de forma irregular. I si s'havien de vacunar per un motiu o altre, també que ho diguin. És dir, que no hi ha cap problema, que diguin, mira, nosaltres creiem que s'havien de vacunar per això i per allò. Bé, doncs, si és lògic, nosaltres no tindrem cap problema en reconèixer-ho.